Sabies que hi ha milers d'objectes a l'espai capaços de posar en risc els satèl·lits que hi enviem? Segurament hauràs vist imatges com aquesta, però realment som conscients del perill que suposa per les missions espacials? Aquests dies he estat força entretinguda amb el grup Design Project de la Uni i per això he estat una mica desapareguda per aquí. Hem dissenyat una missió espacial des de zero i t'asseguro que m'ha après moltíssim. Per això, avui et vull compartir un concepte clau, l'SSI. I si no saps de què es tracta, no pateixis, encara que espero que t'acabi enganxant una mica, igual que ho ha fet amb mi. SSA són les sigles de Space Situational Awareness, que en català seria una cosa així com consciència situacional espacial. Bàsicament, és el coneixement, la caracterització i la pràctica de fer un seguiment dels objectes espacials. I per què és tan important? Imagina't que es llença a l'espai un satèl·lit per millorar la gestió del territori, com ara el menut de l'estratègia New Space de Catalunya. Tot va bé fins que un fragment d'escombraries espacials impacta i inutilitza un dels instruments que realitza una funció essencial del satèl·lit. La missió acabaria abans del previst. De fet, la xarxa de vigilància espacial dels Estats Units fa el seguiment de més de 28.000 objectes majors de 10 centímetres. Però vet aquí el problema. Actualment hi ha més de 100.000 objectes en òrbita més petits d'aquests 10 centímetres que no s'estan seguint, malgrat posar en risc les missions que enviem a l'espai. Però d'això ja en parlarem un altre dia.